Aquesta senyora ha despertat la polèmica perquè apareix en un TikTok. Saps allò que s'ha ficat de moda a Madrid d'anar a fer TikToks fent veure aquests periodistes, entrevistant gent per la Plaza del Sol i tot això? Doncs van enganxar aquesta senyora, em sap greu dir-ho, però crec que una mica tocada, on li preguntaven per la seva intenció de vot per aquestes eleccions al 23J. I va dir que ella votaria Vox perquè s'ha de ficar una mica d'ordre a Espanya i que li podia donar mil motius pels quals era important votar a Vox. Clar, això no passaria a ser una opinió qualsevol, sinó perquè s'ha descobert que aquesta senyora és una de les altes directives de la companyia telefònica Orange. Maia, maia. I aquí em ve una qüestió al cap, Xavi. Tu pots ser de dretes, d'esquerres, pots ser el que vulguis. Pots dir el que vulguis, perquè hi ha llibertat d'expressió. Però tu creus que tinguin algun càrrec així important és millor que et callis o tens igualment dret a obrir la boca? Digues el que vulguis. El problema és si després et cancel·len i et critiquen, doncs és problema teu. Però pots dir el que vulguis. A més, a veure, tothom, jo crec que tothom és una miqueta avispat, ja pot saber que algun del directiu d'Orange no votarà a poder a Sumar. I el PSOE, poquet. Per tant, a veure, ja sabem de què picojean els directius de certes empreses. Per tant, a mi no m'estranya que surti aquesta senyora i digui que s'ha de votar Vox. Però tu creus que gran empresari o directiu d'una empresa gran és d'esquerres? Digue'n un. No, jo t'ho pregunto, eh? Digue'n, Amancio Ortega, és d'esquerres? Amancio Ortega? Hòstia, doncs no sé què devia votar aquest senyor, eh? Bueno, segur que el Partit Comunista no el votava. Les Koplovics són d'esquerres, aquestes són el que voten. Aquest sí, deu ser PP. Sí, a la Falange, sí. PP. Bueno, què més? Florentino Pérez. Home, feia taxes amb el PSOE, eh? Bueno, és que el PSOE, qui ha dit que el PSOE sigui d'esquerres? A ells. Ah, vale. Segons ells són el partit d'esquerres. No, a veure, el problema és que una senyora, de la posició d'aquesta senyora, que és fàcil que et reconegui algú, si vas així mig truco-truco, facis declaració. A veure, si vas normal i dius, mira, pues jo penso que s'ha votat Vox per XXX, doncs vale. Però clar, si vas així mig torrada, i he vist abans les declaracions a Twitter, has fet una mica hipoteca a plazo fijo. Per tant, bueno, si després la gent de les xarxes se'n riu de tu... Ningú l'ha criticat, bàsicament se n'han rigut d'elles. Perquè bàsicament tothom s'imaginava, aquesta senyora o era del PP o era de Vox. Per tant, faci el que vulgui. Si no, m'estranya. El que m'estranya és que una senyora que d'aquesta posició vagi torrada pels llocs i es presti a parlar a la càmera. Sí, el que he notat, que em sembla curiós com a fenomen, és que abans la gent potser s'amagava una mica si era de partits de dretes. Ara, en canvi, sembla que s'ha perdut aquesta vergonya i es diu sense gaires complexes. No sé si tu trobes que hi ha hagut un canvi, però jo tinc la sensació aquesta. Bueno, abans era això, que la gent, el PP era el partit, un dels partits més votats, però en les enquestes mai sortia, perquè la gent no s'atrevia a dir-ho. Ara ja hi ha coses pitjors i ja no, ara s'atreveixen a dir, bueno, votar el PP ja no és tan... Estan esgarrifos, potser. Però directament a la gent ja diu que vota Vox. Bueno, els quatre persones que si no ho diguessin t'ho imaginaves que ho votarien.